Thank you, gràcies. Vagi tirant aigüeta. Vagi tirant, amunt l'aigüeta, amunt, que es vegi que cau. Amunt, bueno, bueno, ja està bé. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou, senyores i senyors, perquè avui... Vingui, vingui, reina. Perquè Sant Joan és massa. I avui és la revetlla de Sant Joan. I vostè no sé si ho sap, senyoreta, però antigament les fadrines a les 12 de la nit de la revetlla de Sant Joan anaven a la font i es remullaven totes elles, pobrissones, per ser més maques i més formoses que l'any passat. A vostè li agradaria remullar-se una mica? Doncs perdoni, però és que Sant Joan, mirim, és massa! Per favor! És massa! Oh, anem, nena! Oh! Para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para-pa-pum, pa-pum. Nyigu, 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 ai, ai! Para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para-pa-pum, pa-pum. Això és massa! Blas! Vinga, vinga! Para-pa-pum. Para, para! Què? Que para-pa-pum, pa-pum. Mira, mira! Nyaca! Natatxim i param! Sant Joan és massa! I ara, atenció, perquè ve aquí el nostre ballet, Elites Magic Ballet, a col·locar-li una planxa d'acer a sobre. Atenció, és superperillós. Els hi garanteixo que jo també tinc moltíssima por del que pot passar. Nenes, al salón. Au, totes a dalt. Apolo, quan vulguis, d'acord? Nenes, quan estigueu totes a dalt, m'aviseu. Totes les nenes agafades? Senyores i senyors, els hi garanteixo que jo no estic gens tranquil. Passem per sobre la planxa. M'indica la dreta. Recte. En aquests moments estic passant per sobre d'ell. Em quedo a sobre. Em diu que em pari. Sí, segueixo passant molt a poc. Segueixo passant la roda de darrere, em mantinc a sobre, espero les seves instruccions. Senyores i senyors, això és més dur del que sembla. Puc sortir? Surto! Surto! Ràpidament la planxa! Ràpidament la planxa! Ràpidament la planxa! Ràpidament la planxa! Atenció, atenció a la planxa, ràpidament a fora! Ràpidament a fora, increïble, senyores i senyors, Apolo. Només els diré que ells són número 1 i han guanyat el gran premi de Monte Carlo de màgia. Amb tots vostès, Pol Ananja Philippart. Amics, com poden veure, Sant Joan és massa. Però ara fem una pausa i, per favor, no se'n vagin perquè la festa continua. Fins ara! Sant Joan és massa! Para-pa-pum. Para-para. Què? Que para-pa-pum, pa-pum. Mira, mira! Nyaca! Natatxim i param! Sant Joan és massa! Thank you.
Senyores i senyors, aquest aplaudiment merescut per Elites Magic Ballet, el nostre ballet que avui ha volgut estar aquí entre nosaltres per donar-nos aquesta alegria, aquesta algarabia a nosaltres i a vostès que estan a casa seva. Sabrina! Gràcies, Sabrina. Moltíssimes gràcies perquè ens hem quedat meravellatos di tu canto. Ah, no, jo no lo pongo, jo no soy gilipuà. No, no. Escolta-me, Sabrina, escolta-me. Jo estoy loco, però no soy gilipuà. Mira, aquí, aquí la mano, aquí mio, mia guillotina. Allora, mano, aquí, guillotina, e me, le grande magico di mondo numero uno, number one, 1, 2, 3, ¡guá! No, no, yo no. ¿Tú quieres de mí poner la mano? ¿Yo mano aquí? No. Sí, sí, no, sí, no, sí. No, no, no. No, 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 no. Es una otra cosa tuya. Ah, no, no, la mía no la pongo aquí. No, no, la mía no la pongo. Bueno. Atención. Atención. Mi mano es muy importante. No, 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 es importante, pero tú me dici antes, antes que todo el cuerpo asegurado. Hay que dar el do de pecho ahora, nena, aquí. No, no, no. Por favor. Sabrina, yo digo 1, 2, 3, y yo ven fuerte cap abajo. No, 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 no. Sabrina, hombre. Sabrina, Sabrina. Me muero antes que me salta la mano. No, no. Yo me muero. Atención. Atención, atención ahora a la definitiva, definitiva. No sacare la mano en ningún momento. Solo sacare la mano cuando veas que la mano cae en tierra. No sacaré la mano. No, mira aquí, tanto boys, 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 ahora aquí merda seca. Bueno, va. Atención, atención. Atención, mira que tiro para abajo, ¿eh? Bueno, atención, mira, mira que tiro. Mira. Bueno, pues no mires, no saques la mano. 1, 2, no, no saques la mano. Y 3. ¡Ah! Señoras y señores, no ha pasado absolutamente nada. Gracias, Sabrina. ¡Qué mal! ¡Ey, señoras y señores! ¡Sabrina! ¡Nada, nada, nada! ¡Ah, no! Yo ya sé que te estás mirando mucho puesto. ¡No! ¡No! ¡Yo quiero probarlo! ¡Señoras y señores! ¡Sabrina! ¡Ey, everybody! ¡Ey!